I quan tancaven, doncs també tancant i controlar aquella notícia. Doncs, a sobre d'aquests arcs hi fan una sala. I el bo és que quan això és el mapa, no és aquesta que creu, aquesta és el mapa. Quan parla d'aquestes sales, que ha de crear un tribut a Montserrat, anomena cada part un tribut. Per cada sala hi ha a sobre del portal. Bé, si el portal no sabem primer que agafava la plata, doncs ja que el carrer, ja agafava i una mica més avall i el portal del Pitàngol, doncs almenys el seu comida i jo, quan el veig, dues sales en un costat a l'altre, sempre que és possible. No es vam deduir, i és una suposició que es fan, que va fer una sala i després va fer un altre a sobre. Després, es veu el perquè d'això. Si mirem aquestes que aquí ja estan dibuixades, les dues sales, des de dalt al Serrat es veia tot el camí que va fins al cementiri. Pensem que d'aquesta torre, allà aquest portal, abans no hi havia cases, era un terraplè. Doncs per poder vigilar la gent que venia del camí, que en aquell temps era molt important, perquè quan veien que venien molt locals, tancaven les portes i jo ja no hi podia entrar, doncs feien aquestes sales, que des de dalt feien tot el camí. I aquestes sales estan documentades en dues carteles. Llavors ve que vaig en plan, es forma la plaça de la vila també, a la cantonada del carrer de les Hortes, quan es aneix també Caradizo. Davant hi havia la carnisseria i a l'altra banda hi havia una propietat que ara està tapiada, i la terra, molt gran, que era Cal de Xic. Aquella casa la tenien el gener descendents o ascendents dels geners de la freseria. Perquè aquests geners, quan es va fer l'institut, molt d'aquest terreny que era els geners, que vol dir que passava per el terreny era dels geners. Aquests geners eren molt importants, tenien un mas també entre mig de Reguera i Orelles i un mas, que anèiem al fondo i també era d'aquests dos geners. No van tenir ascendència masculina en aquella època, podria ser el 1600. I una noia dels Orelles es casa amb un dels Escudelles. Jo, els Escudelles, que eren amos de tota aquesta edificació i tota aquesta època, que eren els Escudelles. Els Escudelles, el 1360 i pico, surt un tal Joan de Escudelles que fa de mosso a la Borbossana, que la tenia en tal teca, feia de mosso allà. Després, i aquest venia de Monistola, ella de Monistola. Després resulta que ella es casa amb una filla d'en Becker, que no va tenir nois tampoc, sin matrimoni, i jo va quedar a la casa pel Cordelles. Va quedar de mosso que era, va quedar com a amo amb els fills de Cordelles. Els seus fills i descendents han anat tenint una casa fins que actual encara és les Cordelles, encara poc hi ha les nostres, perquè el temps els noms van canviar. Allà s'hi va fer un hostal molt gran dels Cordelles. I bastant més cap aquí, anem a mirar la història una mica, però tot és història d'història. Un que més cap aquí tenia un tal Galés, i per venir un xicot d'aquí de Castellbell, que treballa a la Corona d'Aragó, em va dir que aquest Galés havia llogat la casa amb el senyor, que era un germà del virrei del Perú, que ara han de coses, que no com el virrei Amat. Un tal del virrei Amat, que va llogar la casa. Aquest virrei Amat era conseller de Barcelona, de Barcelona. Que va agafar una malaltia mica rara
i van voler anar a viure a fora, i van venir a Esparreguera. I van estar 10 anys, i van tenir a Esparreguera 10 o 11 crios, batejats a Esparreguera. Era germà del virrei del Perú, famós virrei del Perú, i en dues ocasions el virrei del Perú va venir a casa del seu germà i va estar a Esparreguera. I això, el virrei del Perú és el que va fer el Palau de la Virreina, a Barcelona. És el Palau de la Virreina, va fer el nom de la seva dona. Aquest, el seu germà, Lluís Esparreguera, el rei li va concedir curar igual i encara que no assistís a les sessions que feia l'Ajuntament de Barcelona. I és una persona prou important. El rei li va concedir el dot igual, el sou, encara que només a la reunió que feia de Barcelona. I això s'ha documentat i és una de les coses històriques que val la pena de controlar. Bé, llavors ve el floriment d'Esparreguera. Molta aigua, els vells, que ho diuen per aquí, però no m'agrada gaire llegir-ho, hi ha els vells que anomenen que Esparreguera no es pot tocar els seus habitants perquè formen part del Montserrat. No els poden mobilitzar ni poden portar tributs del rei aquí a Esparreguera perquè eren vassalls de Montserrat. Tots els pobles vassalls de Montserrat no pagaven res als reis. I a més els reis els feien unes concessions, dues o tres concessions van fer de que l'Esparreguera, per Barriolco i Olesa no es podria mobilitzar cap persona, cap habitant. Llavors aquí va començar a créixer molt el teixit de la llana. O veia molta aigua, doncs feia molt per netejar la llana, per tenir-la, netejar-la, i vinguera molta gent de fora. Molts francesos, perquè amb hi ha una documentació que hi ha francesos que es casen amb noies d'aquí, perquè així poder tenir algú de personat i Esparreguera. I han estat 3 anys abans de casar-se vivint a Esparreguera per tenir fills d'Esparreguera, no fills, habitants d'Esparreguera. Durant 5 o 6 anys no hi podien tenir cap càrrec públic, ni podien ser de l'Ajuntament, ni tenir cap càrrec. Bé, aquí va començar a triar, van venir molts paraires de fora a treballar-hi. La Robansana va fer molts molins, uns talers, molts gent d'aquí a Esparreguera tenien les seves terres i a més tenien el seu taler, o tenien la seva carga, o tenien una maquineta per treballar la llana, i entre la terra, que no donava massa, perquè a Esparreguera la terra ha estat sempre molt bon secar, entre la terra i el que guanyaven de la llana, vivien prou bé. I d'aquesta manera va anar creixent molt. Pensem que a finals del 1600 a Esparreguera hi havia 2.000 habitants. En aquella època, l'Hospitalet hi havia 500. L'Hospitalet va enxambar com l'Hospitalet. Era més gran que Terrassa i que Sabadell. Igual, Esparreguera. Era la vila més important de tot el Baix Llobregat. I està deportat. I els amics van anar una vegada a Itàlia, la Mercè, i van trobar a un museu a Venècia, no a Venècia, no, a Florència, a la Galeria dels Oficis. Una bola del món, com això, imaginant, i en aquesta bola del món, dins d'Espanya hi havia Barcelona i Esparreguera. I havia de tenir importància allò, perquè clar,
molta terra, molta de xic, ho s'enviava molt cap a Itàlia i cap a altres solucions. D'aquí ve que augmenta la... Llavors, què va passar? Les esglésies es feien petites. Es va fer una primera església, calculem la primera, solucions que fem, que es va fer on hi ha la plaça de l'església, davant de la biblioteca, perquè quan es va fer la restauració del campanar, fent un buidat de terres, es van trobar unes lloses molt importants que no eren una casa. I el calculo que havia de ser allà on hi havia l'església. I llavors van fer el fossar a l'altra banda del carrer Gran, on hi ha la casa de les Portadelles, allà hi van fer el fossar, que el van anar a posar bé. Quan en va fer la segona capella, que no anomenen com la van fer, jo calculo que va fer al costat del fossar aquest, el cementiri, el costat va fer la segona capella, el 1440 i pico, 42, que l'anomenen. I llavors la plaça aquesta hi havia, ara hi havia l'església aquesta, només hi havia una plaça, allà hi van fer el cementiri nou. Aquest cementiri nou aquí ja està documentat. El cementiri vell posat a l'església, i els que s'ha petit fan el cementiri nou, que és la plaça ja posat a l'església. Llavors hi ha un document molt important també, no em volia dir gaire, que és del 1602, que explica és del 1604, entre els censos que rep en Joan Ortigó, d'ajuda d'excepció sobre diversos particulars de la vila d'Esparreguera hi hem trobat la universitat volia dir l'Ajuntament, aquest temps anem a la universitat, la dita vila d'Esparreguera fa i presta el dit confessant 3 sous de moneda barcelonina de cens perpetu ineludible en nul·la recepció tan solament pagadors per Pasqua, per raó i sobre de 4 casals que la dita universitat comprà a Joan Siriurana i a Guillem Comelles Castellet, en els quals està edificada l'església nova. Aquí parla que va posar el filosofia al costat d'aquest cementiri nou i ja van començar a fer l'església. El 1602 hi ha un document també important que parla precisament d'aquest del cementiri nou. Molt incomodat. Bé, any